El dia a dia de restaurants com el Recapolis de Ripoll s'ha capgirat com un mitjó amb l'estat d'alarma perquè no poden obrir les instal·lacions al públic per culpa de la pandèmia. En les primeres setmanes de confinament, l'establiment ripollès ha pogut mantenir un mínim d'activitat gràcies a petits encàrrecs que ha servit a domicili. La part més positiva de la situació actual és poder aprofitar el temps per variar aspectes de l'organització interna que la rutina habitual no permetia. I ara sí que, clar, tenim molt temps per reorganitzar el negoci, fer coses que no podies fer, mirar quins vins, mirar cartes, mirar històries. Hi havia gent que tenia moltíssimes ganes que els hi ensenyés la bodega. L'última cata de vins van dir, ostres, no ens has ensenyat mai on tens els vins i com els tens. Doncs mira, ara com que la tinc bastant més col·locadeta, que et tornes una mica boig amb tantes referències com tenim, unes 180 per un restaurant de poble, d'un poble gran com Ripoll, són moltíssimes referències. El desig dels responsables de Recapolis és que la pandèmia s'acabi ben aviat per poder tornar a la normalitat. Per això s'afegeixen a la crida que tothom segueixi les restriccions per evitar més contagis al peu de la lletra.